Problemes del primer món, amb Gemma Ortiz, Pau Roger i Carlos Villafranca. Molt bé, s'ha d'aprofitar. S'ha d'aprofitar el públic. Crec que l'aplaudiment no fa justícia a la gent que tenim aquí. No, hi ha molta gent, no passa res. No, hi ha molt poca gent, però plou. Però sempre hi ha, és molt bona. És que el que passa és que ens ha contraprogramat Ignasi Daltabull, no? Ignasi Daltabull, anem a veure. A veure, estem a la Llama Fest. Per això tenim un grup de gent davant, estem a la sala Rode de la Llama Fest, per això hi ha un grup de gent aquí davant. Sí. I per això hi ha moltes coses interessants durant tot el cap de setmana. No, demà no hi ha, demà és diumenge i no hi ha. Però nosaltres estem a la 1, és la 1 del migdia, i és una hora punta, és una hora de contingut interessant, com el nostre, també. Sí. El nostre és gratis, el de l'Ignasi crec que... La diferència és que el nostre és gratis. Però és que, clar, l'Ignasi està fent una masterclass de com gravar un especial de comèdia i jo també preferiria estar allà. I amb la de gent que fa especials de comèdia ara, jo crec que hi ha molta gent que li interessa el tema. M'interessa. Que sarcàstic. Sí. Però la gent que tenim aquí, estem molt agraïts que hagueu vingut, feu-nos fotos. La gent que no se farà... Quan fem programa en públic és que la gent faci fotos. Sempre alimenta l'ego. I ara tothom ha fet molt de cas. Que no farà un especial, però farà fotos d'això. Sembla el concert de Harry Styles, de cop. Ja que hem portat la lona, ja que hem portat cosetes, ens feu fotos. Una lona que m'ha enganxat amb cinta de carrosser, que ens hem deixat aquí sobre, de fet. Tot molt bé. Tot molt professional. No som de tele. Ja heu sentit a una quarta persona, que no és el Pau, la Gemma o jo? No. És en Març. Què tal? Com estàs? Molt bé. Content d'estar aquí i no a la masterclass. Gràcies. Hem d'aprofitar el públic. Potser estem abusant de les 3 persones que hi ha al públic. No tenim el públic que ens mereixem, però sí el que necessitem ara mateix. És vera. Sí, suficiente però no necesario, com era això? Era com... De fet, jo tampoc sé si ho he dit bé el que he dit, però m'heu entès. Necesario però no suficiente, o al revés. És gràcies per venir, és això. Qui és en Març? Març Llinàs ha escrit un llibre, per això està aquí. Exacte. Sí. Bueno, està aquí per més coses, però entre d'altres... En Març és un còmic i guionista mallorquí. Com a monologuista ha actuat en diferents espectacles, com el Cruïlla Comèdia, i actualment treballa de guionista al programa Està passant? Si em corregeixes, m'ho dius. Ai, sí, si m'equivoco, em corregeixes. Vale. Per ara ho has fet molt bé. Va ser autor del podcast Mòbil, Cartera i Claus de Ràdio Primavera Sound, en el que explicava la seva transició de gènere en primera persona i en plena pandèmia, que a més això va coincidir. Això va ser així, sí. I això li va valer el premi, que deies tu, Pau, el Premi Sonor en la categoria de millor podcast de narrativa no ficció. I ara, com dèiem, acaba de publicar Manual per infiltrar-se malament, amb Ara Llibres, en el que tracta del fenomen dels policies, que majoritàriament eren balears. És una particularitat d'aquests... Tracta el fenomen dels policies infiltrats en els moviments socials, i ho fa de la millor manera, que és vacilar en aquests policies i els que vinguin. No et fa cosa vacilar. En contra, és un llibre en contra dels policies, que quedi clar. Sí, de fet, sí. De fet, el títol que li hem posat al programa, que seria la primera vegada que introduïm el tema tant d'hora, és justament en contra dels policies, que és 13-12, que pels qui no ho sapigueu, llegeixo això. És 13 de desembre. És que ahir me van venir i me diuen ja t'adenys la paraula del programa, 13-12, i me vaig quedar loquíssim i vaig pensar literalment 13 de desembre. I vaig pensar, no sé què va passar aquell dia. És que jo li dic U3, U2. Si me deies U3, U2 jo ho entenia, saps? Em sap greu, doncs U3, U2. No, està bé. Anem a llegir la descripció, la definició. Què és U3, U2? U3, U2 és un codi numèric utilitzat en alguns moviments antiautoritaris o antipolicials. El número prové de la posició de les lletres a l'alfabet U3, U2, corresponents a C, A, B, que correspon a l'eslògan All cops are bastards. Tots els policies són uns malparits. Aquesta frase es va popularitzar durant la vaga dels miners britànics dels anys 80 i actualment el fan servir alguns seguidors radicals de futbol, grups contraculturals i militants anticapitalistes. La frase sencera es diu des dels anys 20. El codi U3, U2 s'utilitza sovint com a forma abreujada o més discreta d'expressar el mateix missatge crític cap als cossos policials. Aquí hi ha més informació que en tot el meu llibre. Vols demanar també un aplaudiment per la descripció? Un aplaudiment per la descripció. Gràcies. Vinga. Ja està.
definició. Molt bé. Ara ja fins al final ja no demanarem més aplaudiments. Com que Anem a no? xerrar, anem a rajar de la policia. Vinga, Ara és el moment. anem a tancar aquest podcast avui mateix. Et consideres U3, U2? U3 o 2. Me considero 3 o 2, però seria hipòcrita dir que... Això ens passa a tots. És que és que això. quan me venen a robar a casa meva no crit tot dura els Mossos plorant. Vull dir, clar. hem de ser una mica coherents amb I sa ells vida, no vas i dius, ei, U3, U2, mireu què està ets passant una a la merda, cuina. però vine aquí que m'estic cagant a sobre. De fet, al I- llibre narres una anècdota, aventura, no sé com Exacte. dir-li, en el que t'entren a robar. M'entren a robar a casa i... Com va anar això? Em vaig sentir una persona... Jo sentia això a sa porta. Sentia això. Era o un gat I... o... No, pues, me semblen propostes molt millors que la que me va fer la meva parella, que va dir és una planta. Que Una planta? Teníem una planta aquí en el capçal de llit, diguéssim, Molt i deia, dura. són ses fulles movent-se. I quan una fulla s'ha mogut mai, tio? Vull dir que no te L'espai-temps, justifiquis. d'acord? No te Molt justifiquis. pitjor que l'explicació de són els mobles que estan cruixint. No, és que qualsevol explicació era millor que és una planta movent-se. Igualment jo vaig dir, bueno, doncs potser sí. I me vaig girar i vaig intentar seguir dormint, però... I no vau anar a moure la planta per si era això? No. Li vaig dir, Berta, crec que hi ha un bitxo. Que me preocupava molt més. I no, i era una persona. Era una persona... Vaig anar a mirar per sa mirilla, que per cert se diu espiera, una cosa que he El descobert. català correcte, passa'l. He descobert això escrivint el llibre. Apreneu català escrivint-lo. I... Sí, i... Jo m'estic traient el C2 de català també. Pues has I ara d'escriure un estava llibre. llegint això pensant, fes la millor pronúncia que tinguis perquè hem de practicar. No, pronúncia jo no en faré bona, jo no te preocupis. Pues sí, quan vaig veure una persona allà, òbviament, pues, Jo m'imagino, estàveu dormint, o sigui, estàveu al llit. estàvem al llit, sí, dormint. Vas sentir coses i vas mirar. Vaig És com de veure- cop, oh my, que hi ha Vaig algú. veure llum per davall de sa porta, que era una llum que s'encenia només automàticament. I el nostre pis era estàtic, vull dir, ningú accedia allà dalt. I va ser com, aquí hi ha una persona. Ho vaig saber tot d'una, no sóc detectiu, però ho vaig veure. Però això no ho vas dir en veu alta. No, de fet, se me va sacar tant sa boca, tio, de sobte vaig remolar una mica i tot, eh? Vaig clar. dir, hòstia, quin ridícul per part meva. I me va passar perquè el primer que vaig recordar és que a sa porta no li havien donat doble clau i doble volta. Però ho pots I fer llavors, perquè llavors saben que estàs... pues jo vaig pensar, no, jo vaig a tancar. I em va passar una mica com a ses pel·lícules de por, de que no m'entrava sa clau. Ho vaig fer molt malament. De fet, li vaig dir a Berta, no funciona aquesta clau, no funciona. Vaig agafar una altra clau. Aquell senyor ja estava per saltar Clar, ja no hi era, la suposo. jonquera. Vull dir, des de... Ja sentir-ho. Clar, O sigui, no va arribar a entrar, entenc. No va arribar a entrar. No va arribar a entrar. No va Va arribar ser a entrar. un intent. És que jo crec que n'intentava entrar a casa meva, mira el que t'he dit. Crec que intentava entrar a la terrassa de descostat de davant. I això era a la nit. És molt de lladre dels còmics, entrar de nit, perquè entra de dia, que tothom està treballant. Això és vera. Sí. No, però clar... Molt ell anava segur amb un barret de llana negre i amb un antifaz. No record res, recordo una figura amb una camiseta com verdosa, és l'únic que record. I no portava un sac amb un símbol de dòlar? No, hauria sigut molt més Una fàcil per samarreta de allò. ratlles blanques i De negres. fet, és molt fàcil, tio. Tot i això vas trucar a la policia, que és el que dèiem, que és com, sí, som molt contra la policia, però quan has cagat de por, doncs, què has de fer? Si vaig trucar i vaig descobrir que encara que tinguis el mòbil en modo avió, si tu crides al 012, sona. Oh, sí? Sí. I per què o sigui que no vas veure que tenies el mode avió i igualment... No, que si jo no veia ni per on ficar la clau, tio. Estava tremolant a una cantonada de cap meu. I Som a cap contra la policia de l'1 d'octubre. No? Sí. Contra la policia que t'ajuda quan et roben. Aquesta molt maca. Bueno, de fet va ser graciós perquè, i això ho explic també en el llibre, que jo vaig cridar i m'han dit, vale, ara ve algú. I després me van tornar a trucar. I jo tenc, de sintonia del mòbil, tenc l'opening de The Office. Això. I això va començar a sonar a tota castanya quan jo, després d'haver fet l'espectacle de tancar en clau i tal, ja vaig intentar mantenir una certa baix to. Sí. I no vaig aconseguir-ho perquè va sonar a la puta opening de The Office a tota hòstia i eren els Mossos, una altra vegada, per dir-me, per avisar-me que vendrien 2 guàrdies que anirien de paisà. I en plan, no t'assustis, vindran 2 de paisà. I... Lladre, un altre cop. Bueno, jo vaig començar a pensar, i si és tot un
una història. Hi ha una paraula clau, no? Policia infiltrat. I si totes són lladres i simplement m'estan dient que m'envien uns policies i jo ja no sabia què pensar d'aquesta història, vull dir. Però a la vegada vaig pensar, ojo, que això és una oportunitat per veure policies de paisà de prop. Però tu ja estaves escrivint el llibre o alguna cosa, o això fa més temps? Com? O sigui, estaves escrivint ja el llibre i era com recerca guapa? No. Això va ser un trauma que tinc jo a sobre. Jo aquí he deixat els meus traumes. O sigui, entenc la necessitat d'un policia infiltrat en una manifestació. No entenc massa bé la necessitat d'un policia infiltrat en un barri passejant. Anar a perseguir lladres? Estava amb els seus plans i li han dit... Jo crec que fan patrulla i n'hi ha més de lo que pensam, tio. Estan allà, a lo millor n'hi ha aquí. A mi m'han salvat policies de paisà, d'una situació... Sí? Una vegada sola els he vist, perquè van de paisà, clar. Se n'he vist més i no ho sé, però en aquell... Era quan jo treballava a la Roca. Jo vaig treballar rebent tiquets pel bus que anava a la Roca Village. Uau. Sí. Ara començam amb els seus traumes. Exacte. No, va ser un dia un senyor molt enfadat que no podia agafar el bus perquè el seu tiquet havia estat cancel·lat i no sé què, es va posar molt violent i vam trucar a la policia i van aparèixer 5 policies de paisà, clar, mig de Passeig de Gràcies, que n'hi ha molts. 5 policies de paisà de cop i volta envoltant-me allà a mi, jo pensant, ai, Déu meu, si no me'n vull anar d'aquí, sisplau. Però n'hi havia un que era molt clar, que era policia, era molt calvo. Ah, clar. Vaig dir, és que realment... Eres policia és el que de el paisà, delata. perquè ets molt calvo. Hi ha un refrany popular que és secreta, idiota, se cree que no se nota. Però això es diu a les Secreta, mans. idiota, eres calvo, no? Se nota cocainòmano, per exemple, també, però... Bueno. Ja. Si no volíem que ens alcançava... A mi me va passar quan estudiava aquí, anava a Sa Polo, quan era jove jo anava a Sa Polo. I estàvem a de fora fent botellón i va venir un senyor i jo pensava que mos oferia droga i jo vaig ser molt educadament, li vaig dir no gràcies. Senyor. I li vaig fer així, en sa cervesa, no, gràcies. No. I era un policia. Ah, estava bé, sí. I jo estava allà com... I me van posar una multa. Per veure el carrer. Però almenys no era per tinença de drogues. És que no venia a oferir-me drogues, venia a posar-me una multa i jo pensava que venia a oferir-me drogues, però ell estava fent bé la seva feina. Pensava que t'estava preguntant si tu en tenies per posar-te la multa, tipus, Si que estava pillava. Que si tengo, que si quiero. No? Una mica. I jo que no. La línia és fina entre això, un policia de paisà i un policia infiltrat. És com un policia de paisà que ha anat molt a fondo. No? És com a tatear de personatge, no? És el policia infiltrat. Li ha fet un passat, li ha construït tota una vida. Sí. No? I és un fenomen que tu has analitzat. M'interessa molt. I és un fenomen que a mi m'inquieta. A mi també. I no sé si us ha generat trauma a la comunitat balear a Catalunya. Ja que parleu entre tots, jo crec els coneixeu tots. O sigui, jo crec que ara un tio, bona gent, no policia, que vulgui anar a una assemblea a Girona, jo crec que té aquest trauma de... Que tindrà... És que segur, com síndrome de l'impostor, però al revés. Ja. Com ara, hòstia, doncs no havia pensat en això. Ara es pensaran Jo que pensant- soc... Estigma social de cop. Clar, aquí hi ha un racisme que tindrem nosaltres ara a partir d'ara per culpa de la nostra tradició feixista. Nostrada tradició feixista. I no tothom, saps? Perquè relacionat amb això, jo llegint el llibre m'he preguntat, hi ha policies d'incògnit als moviments d'extrema dreta? Perquè hi ha èmfasi en incògnit, perquè evidentment hi ha policies, però d'incògnit n'hi ha algun... Perquè, clar, tu, o sigui, la teva recerca has trobat alguna cosa? Ho hauríem de fer. No sé si n'hi ha. I si n'hi ha no estan pagats per el nostre estimat estat. Però és un exercici que... que... No ha sortit. Sí que és veritat que no ha sortit. Que s'hauria de fer. Ho estan fent millor. Clar. Exacte. I ja està. Per això no se nota. Clar, no sospiten. Perquè vosaltres, si vos haguéssiu d'infiltrar en un moviment de dretes, què faríeu? Per on començaríeu? Hòstia. Bona pregunta. T'has de rapar, no? Hem quedat que has de ser calvo, sí, és vera, això ajuda. Has de ser calvo. Sí, i portar tatuat d'alguna esvàstica o així. Exacte. Massa, no, o sigui, agafar múscul. Al gimnàs no. Però que tatuatge vos el faríeu de tinta o cada dia enganxant-vos les taques? Cada dia una d'aquestes de... Calcomania per si de cas no fos cas. Sí, com el Tibidabo, que abans t'havies de posar com una calcomania a l'entrar, crec que no, però bueno. També aniria a veure Torrente Presidente. Ah, mira.
És que estàu veient com ho feien els policies infiltrats que hem tingut per aquí, perquè és això, consisteix en agafar la cultura i recrear-la una mica. Per formar-la una mica. La idea, però, del llibre és que la premissa és com ho fan els policies infiltrats, però és que a la vegada nosaltres, i quan dic nosaltres dic gent no policia infiltrada, també ho feim. Bueno, no policia. Aquí no ho sabem. Ojo, que millor aquesta gent ha descobert alguna cosa. Clar, al final és això, la reflexió, o sigui, el llibre és humor, però al final fas una reflexió sobre la identitat bastant interessant, la veritat. Gràcies. Que també que al final tothom... Consideres que tothom fem un personatge, Març? Jo crec que sí. O sigui, òbviament, els policies infiltrats el fan fals. El fan de manera falsa. Nosaltres ho feim, però de manera viscuda i sentida. Però la diferència és tan fina com aquesta, que és abismal, òbviament, si ho fas fals o no, però vull dir que a nivell de construcció, pues sí, nosaltres tenim un nom, hi ha gent que se'l posa, i per exemple jo m'he posat el nom a mi mateix, hi ha gent que decideix com vesteix, bueno, hi ha gent, tothom en general decideix com se vesteix, tenim una cultura, em xerraven dels tatus, pues mos posam tatus de lo nostre, si lo teu són les esvàstiques, pues endavant. Totes, les cultures s'ha de respectar. I al llibre dius que per ells anar al Decathlon és com anar a un party-fiesta, és com al final ells anaven al Decathlon on la gent va per disfressar-se normal, ells van a una... Però a mi el que m'agrada més és això de pensar com pot ser que la mateixa botiga per uns sigui una botiga de disfresses i per uns altres una botiga de roba normal i corrent de dur per sa vida. Clar. I qui s'està disfressant més aquí? No? Clar, però a mi em fa molta gràcia que amb algunes coses es van a tope, això es disfressen, van al Decathlon, van el que sigui, però després m'agrada molt. Hi ha un moment que dius per què han pillat alguns policies infiltrats, que això és graciosíssim. Per exemple, hi ha una que es diu Nieves, que anava a les trobades ecologistes amb una moto de gran cilindrada. Que dius, sí, vas a tope amb la roba, però no. Clar, són els codis que s'escapen, no? I això, realment, a mi el que m'agrada de quan la gent no entén els codis és que sobretot el que ressalta és que hi ha uns codis i que potser no ens n'havíem adonat que hi havia uns codis perquè, bueno, si tu estàs dins dels codis doncs ni t'enteres, no? Però aquesta sensació d'anar a un lloc i no entendre una merda, bueno, també crec que és algo que ens ha passat a tots i a totes. Sí, exacte. Però aquesta gent són professionals d'això, haurien de veure aquestes coses. Però és la frase aquesta típica, no? S'enganxa abans a un mentider que a un coix. I al final, això que dius, no? Segur que hi haurà alguna cosa, alguna part de tot això que no estarà pillant o que et sortirà de dins. Que sempre diuen que hi ha d'haver una mica de veritat en la mentida, no? Perquè no et passi en aquestes coses. Llavors, si tu ja no ets res del que estàs fent veure que ets, en algun moment t'hauran d'enganxar. I si no entens res, hi havia una policia que no sabia el que era 13-12. U3U2. Però això mala documentació. Per la seva, saps? S'hauria d'haver informat una mica. Home, fes els deures una mica, mira-t'ho, no sé, escolta, jo què sé, La Raïz o... no sé. Documenta't. Que mira, parlant d'això, o sigui, jo... imagina't que algú s'acaba convencent, o sigui, tu t'infiltres en un sumón, en una tribu urbana, i al final t'acaba agradant, o aquesta gent que s'ha tret un títol amb un nom fals, després pot reclamar el títol. O sigui, si tu la feina l'has fet. No sé si se l'han arribat a treure, i l'altre dia ho pensava, si aquesta gent després tenia el títol de jo què sé, n'hi havia una que feia treball social a Girona, a Madrid s'apuntaven, no sé per què, a una FP de com se diu, els aires acondicionats, saps? De refrigeracions d'aquestes. Molt específic. Allà. Sí. Bueno, potser era un interès que tenia de veritat. Jo soy policia, però en realitat... És que siempre quise estudiar... Mi vocación era poner aires acondicionados. Sí, clar. No, és curiós. I això, no sabia si el títol encara és vàlid. O, de fet, el documental es parlava d'un cas d'una policia infiltrada al Regne Unit que portava des dels 90. Sí. I que la van descobrir com 20 anys després, que és molt bueno, n'hi havia que van tenir fills i tot. Clar. Com a infiltrats. Que, bueno, és d'un nivell de psicopatia increïble. Però al final... És de loco, això. Quina és la teva vida? La infiltrada o la de policia? No, amb 20 anys, no? Clar, és que és clar, igual ja t'has convençut. Al final t'has cregut el personatge. Clar.
Clar. Li va passar a Errejón, també, que es mirava, tenia un problema. I t'agafa un marat i dius, ai, Dios mío, el personatge, no sé... O quina diferència hi ha amb aquesta... Són normalment homes que tenen dues famílies, acaben sent també dues vides diferents. Sí, és vera. Bueno, no sé. El llibre dius una cosa que em va patar bastant al cap, que hi ha d'haver una feina dins la policia que són els guionistes que construeixen els personatges. Sí. Tu com a guionista agafaries aquest bolo? Ostres, és una pregunta de veritat, perquè jo potser sí, perquè és bastant divertit. Quan paguen? Quan paguen? Ja. Segur que paguen millor que, no sé, que molts de programes. No sé, jo tinc els dubtes de que siguin guionistes o que siguin, a lo millor, psicòlegs directament. De dir, i gent allà estudiant. Com són els activistes catalans? Perquè al final no són ells mateixos que es fan tota aquesta... No. rapadora. Per tant, per això jo crec que és normal que els acabin enganxant, perquè els professionals d'això no són ells, són els que els hi preparen tot el tema, no? A veure, després ells són els presentadors del programa, diguéssim, no? La gent els escriu un guió i ells fan, i al final els que donen sa cara són ells. Vull dir que també ho han de saber fer. Han de defensar el text. S'han saltat el guió. O fins i tot, això, que hi hagi un dramaturg, que hi hagi un director un coreògraf, no? Clar, ara no s'estila tant, però abans hi havia els actors aquests de mètode que estaven durant el temps que feien una obra de teatre, eren aquest personatge. Llavors, és una mica, és això. Però jo crec que, sense cap respecte per la feina d'aquesta gent, però sí que me desperta una certa admiració, la capacitat d'estar visquent durant molt de temps com una persona que tu no és. Vull dir, jo no sé si heu jugat mai en el joc de l'assassí, i vos ha tocat ser el Job. Nervis absoluts. Vull dir, jo puc aguantar fins un punt. En el Secret Hitler, saps? Heu jugat mai, també? Sí. És que quan te toques a Hitler és un tembleque tota... I molta responsabilitat, no? Hitler jo no he jugat a Hitler mai. Pues Secret Hitler. És com un infiltrado, però... Sí, és un joc de que hi ha gent que és nazi i hi ha gent que no, i els nazis, òbviament, s'han de fer passar perquè no són nazis. Per descobrir qui són els nazis. No com avui en dia, que no s'ho callen. Per fer el llibre, ahir vam anar a la presentació que vas fer amb... Gràcies. Havíem de fer recerca. Exacte. I dius que el vas fer en un mes, o sigui, que va ser una cosa molt intensiva de l'agost, del juliol, no? Sí, ho vaig fer, o sigui, vaig sobretot es gruix, i gruix és una manera molt... Com és molt prim el llibre, però tot el gruix d'aquesta finor sí que el vaig escriure en juliol, sobretot amb jornades bastant apoteòsiques. He de dir que no li recomana a ningú tancar-se d'aquella manera, però jo volia assegurar-me que l'acabava abans de l'agost, cosa que no vaig aconseguir, i me'n vaig anar de vacances amb el llibre mig acabat i després el vaig acabar en setembre. Però és vera que jo, la feina grossa d'escriure sí que ho vaig fer en un mes, però duia des d'abril o març ja donant-li voltes en el tema. No sé si neix d'un bloc de comèdia, no? Sí. I això tu de fet té molta estructura de bloc de comèdia que podries fer com en format de stand-up. És això, o sigui, neix d'això i després tu és la teva manera d'escriure, com ho treballes? Sí, o sigui, ho vaig voler fer així perquè la manera d'escriure que tinc de ser stand-up, l'escric d'aquesta manera més oral i tal, perquè després ho he de dir oral, i vaig voler-ho reproduir en el llibre aquest també, i el punt de partida que vaig començar fent el bloc de stand-up va ser perquè tot va començar que vaig descobrir que una companya meva de l'escola havia sigut una policia infiltrada, que mos pot passar a tots els mallorquins. Anava a dir, a mi no m'ha passat mai. Experiència habitual de tothom, no? Potser un dia m'enter, mo mare, de sobte, hòstia, vale, bueno, tu també. El documental, si no m'equivoco, és la que té parella i tal, i el nòvio la més famosa. Li fa una videotrucada i no, però només t'he mentit amb lo de que vaig estudiar criminologia i que soc policia. La resta, tot sincer. L'amor era verdader, no? Era veritable. Sí. Pues aquesta lota, bueno, jo no la coneixia quasi, vull dir que anava un curs per sobre meu, és la típica nina de sa classe... Jo sempre pensava que els de sa classe del curs superior meu eren tots retrasats mentals. No me caien gens bé. Llavors m'encaixen, no? Ara entenc coses, però jo pensava que era una cosa universal, que a tothom li caia malament els curs. És així. Perquè era vist raros. És habitual, no? És així. Igual que quan vas d'excursió en l'escola i coincideixes amb una altra escola, i aquest creuament de mirades amb aquells nins que dius...
Una mica una tensió que us podeu començar a barallar en qualsevol moment, no? Sí. I mocos dels altres nins. És com, els meus tenen mocos, però ja me'ls conec, aquests. Exacte. Són els meus. L'ADN ja el tinc interioritzat. Pues sí, aquesta lota anava a la mateixa escola i el punt de partida que me feia molta gràcia era pensar que jo soc trans i després d'haver transitat pensava, hòstia, però qui ha canviat més, ella o jo? Qui ha fet un viatge més gran per construir una identitat? Bueno, tu estàs sent qui creus que ets de veritat i ella està sent una altra persona completament diferent. Aquesta és la diferència, sí. Però sí que el paral·lelisme, òbviament això no té res a veure amb policia infiltrat amb una persona trans, m'agradaria aclarir. Està bé fer el disclaimer. Però sí que hi ha unes certes decisions més evidents que amb una persona que pot ser el que deia abans, no? Que quan les coses se fan evidents és quan les pots detectar, que és que posar-te un nom, tothom té nom, ¿vale? Però quan te poses un nom te n'adones de que, perdona, és que el nom és important per ser identitat. Que et perceben de manera diferent, començant per això, ja, clar. Exacte, i lo de canviar-se de nom, òbviament, no és una cosa també que no només fan els policies infiltrats i els trans, també en Hannah Montana ho ha fet i... I li ha anat prou bé, vull dir. Li ha anat molt bé, sí. Exacte, sí. I jo, quan estava buscant el llibre, vaig anar a una llibreria i vaig demanar el teu llibre. Anècdota personal. Anècdota personal. Benvinguda. I va ser... O sigui, vaig veure que se li il·luminava la cara i va ser com... Ja sé exactament on és aquest llibre perquè ha treballat aquí. Ah, vas anar a la central? No, sí, no volia dir. Ai, perdó. Estem a la llama fes. Quina merda d'allò. Robau, Sí, i els hi va fer com molta il·lusió, es van posar a parlar de tu, jo vaig marxar perquè tenia pressa. Pues mira, no me coneixia ni el Tato, perquè jo vaig estar tancada, per tant no és competència. Al MUBA, era la llibreria que ningú sabia que existia de la central, inclús jo, quan me van dir... Al MUBA hi havia una central. Sí, Enviem al MUBA i jo... I vaig veure que tampoc estava superlluny i va ser com, vale. I jo vaig estar allà un any i algo, i com que estava allà apartat de la mà de Déu, pues tampoc no tenia tanta relació amb la resta. Pues devies generar impacte perquè... Sí, no ho sé. No ho puc evitar. Allò que no et fan ni cas i llavors de cop treus un llibre, et fas alguna cosa, surts a la tele o no sé què, i llavors, ai, sí, som amics! I, bueno, senyora, calmis. Sí, no, però és una feina maca, la de llibreter, però... Em trobes a faltar estar de cara al públic? Home, està molt de cara al públic. Bueno, clar, això sí. Sí, és vera. Però no estàs venent... lidiar amb la gent. No, clar, exacte. No és el mateix. Hi va haver una vegada que hi havia un senyor que va venir i se va enfadar perquè hi havia una altra persona davant ell. I jo estava tot sol en el MUBA. I se va enfadar i que el volia que l'atengués i que no sé què. I després, quan ja li va tocar, volia Sapiens. El llibre Sapiens. Però me deia, vull el de separador. I el de separador no eres llibre, eres còmic. I li vaig donar el còmic. I el tio el va agafar i se'n va anar. I després va tornar i va dir, esto es un còmic, no és un llibre. I li vaig dir, bueno, sí, és que m'has demanat aquest, m'has demanat el còmic. I el tio va dir, no, vull xerrar amb el supervisor. Sí. I li vaig dir, soc jo. Et vas amagar darrere del tot. És el moment que tots esperem quan treballes de cara al públic dir-li, soc jo el mànager. Soc jo, pégame. I va dir, vale, pues me voy. I se'n va anar i va trucar i va dir, hola, quiero hablar con el director de esto. Y soy yo otra vez, tío. Soy yo, estoy solo, tío. I se'n va anar. Però molaria que haguessis perfumat, també. És a dir, espera, vaig a buscar el supervisor. Sí, ahora sí lo pongo. Marxes i entres per una altra porta. Hola, soy el supervisor, ¿qué tal? Soy Jordi Central, no? Com... Però clarament... Soy el señor central. O amb unes ulleres d'aquestes amb nas i bigoti. És com tu fent un personatge. Però aquestes coses, mira, també hi havia gent que venia i t'explicava la seva vida. Sí que és entranyable, en realitat, currar. I també me demanaven llibres que jo ni puta idea de quins llibres eren. Era molt mal llibreter. El dia de Sant Jordi. Però el dia de Sant Jordi és el pitjor. El dia de Sant Jordi és el pitjor perquè hi va molta gent que no va a una llibreria mai. I per tant entren i te diuen, vull un llibre de tatus. I és com... Molt bé. Per què? Per què? Home, però que tu no has de qüestionar... Per què? I no n'hi ha, o sí, però jo què sé, no? Jo no sé. A casa eres un llibreter infiltrat? No, 100%. Bueno, vaig jo tinc la sensació que la feina d'un llibreter és dir, vols un llibre de tatuatges, te'l busco. Sí. No, tu no. Sí, i tant. Jo li cercava, però jo li deia, aquí no està, senyora, perquè això és el MUBA, aquí no tenim... Vagi a una llibreria de veritat. La tàctica
dels pitjors llibreters, entre els quals m'incloc, era agafar els que tenies més a mà i fer pues aquest està superbé perquè acaba de sortir, està funcionant molt bé i la gent me diu que funciona. La de llibres que vaig recomanar jo que no he obert a la meva vida. Ni obriré mai. No, sí, aquest m'han dit que és molt xulo. Se la porta molta gent. O si no, recomanar el llibre que t'has llegit per activa i per passiva. Vull un llibre de tatus. Sí, doncs tenc aquest còmic que es diu Sapiens. Que va d'una altra cosa. Hi ha un personatge que té un tatuatge, no? Com, bueno. Sí. Està bé, per tant... Són dibuixos que s'estan... L'aprenentatge que traiem és que pregunteu 2 vegades a un llibreter. Quan aneu a comprar llibres, no us quedeu amb la primera Una segona opinió, si no? Com els metges. Si el primer que té a mà, sospiteu. Que aneu amb una idea una mica ferma del que voleu. És que això... No, però és que jo sí que... A mi m'agrada anar a algun lloc. Jo, per exemple... Però llavors mires, no preguntes, tu mires i vas mirar llibres. Però tu mires i jo vaig i dic, què tal? I si el llibreter s'entera, l'altre dia estava a una llibreria i el tio me va dir aquest és una mica... Bueno, com va dir, és per lectors que necessiten dibuixos, i va dir. Pues potser m'ho va dir com a menyspreu i jo vaig dir, potser sóc bastant que jo. Era Teo. Era Teo. Teo s'infiltra a la policia. Podria ser una aventura. Sí, no, jo aquí tinc una cosa... Jo tinc curiositats. Per exemple, la teva aspiradora es diu Marcos. Pots elaborar? Molta risa m'ha fet això perquè la meva també té nom. Sí? Com se diu la teva? Emilio. Emilio? Perquè del robot Emilio ens en recordem d'això. El robot Emilio, quan a la primera aspiradora d'aquestes, la rumba típica, Emilio, perquè vam dir, mira, com el robot Emilio, que va sol, doncs... Pues és que perquè veieu, lo important és que són els noms que els posam en els llocs que no toquen. Com connectes amb l'aspiradora? El Marcos és un aspirador que se diu així, de fet, per un company de feina d'Anna Berta, que és la meva parella, i que el seu company li va dir, saps què? El meu aspirador se diu Berta. I a partir d'ara va ser com, vale, pues el nostre se diu Marcos. És un bon nom, també és un nom de policia, no? Una mica. Sí, és vera. I a mi m'agrada també, això és casualitat, però té un sistema de rentat que és per Marcos, per Bordes. Però va ser després, això, no us penseu. Està tot pensat, casualitat. Premonitori. I del Marquitos també, però és una cosa heavy, perquè tu li poses un nom a una cosa i a partir aquesta cosa ja és una mica propera i de sa part de la família, clar. I ja ho deia, m'ha passat amb Marquitos, o amb Marquitos està brut, l'han de canviar, vull dir, l'han de rentar. S'ha de rentar amb Marcos, avui ho hem dit. De fet, l'havien de pagar. L'havien de pagar que... Heu canviat de... Hi ha hagut un altre Marcos i ha heretat el nom. Marcos II. No hi ha exclusiva. No. És un títol hereditari que sempre anirà. Quan se mori és Marcos actual. I no et va saber més greu quan el vas haver de tirar, el Marcos I? El fet que tingués... Marcos I, Marcos I, el bueno. Sí. Por ejemplo. Bueno, el barato, porque luego... Cogimos un poquito más caro. Ara ja és Rumba, o és de marca Rumba, ja? No, que va. No. És una marca que se diu Lefant, que és com cada vegada que he de cercar l'aplicació en el meu mòbil, he de posar Lefa. I és com, per què aquest nom? Sí. No sé per què. No fa publicitat de marca. Exacte. I pobre, tio. També jo vaig dient curiositats, també. Al llibre expliques que torno al tema dels policies. No hi ha connexió, o sigui, no hi ha estructura en aquest programa. Bé, està bé. No hi ha hagut mai. El casal Lina Odena, que és un lloc on es va infiltrar un policia, va organitzar un sorteig per Instagram d'una dessuadora que havia pagat el policia infiltrat i que no va acabar recollint. Exacte. I va ser com un sorteig d'una dessuadora pagada pel policia. I això em sembla una estratègia de màrqueting excel·lent. És brillant. De fet, els hi vaig escriure un mail perquè m'expliquessin una mica com havia anat això, perquè jo no sabia si era que se l'havia deixat o que jo què sé, i els hi vaig dir, aprofit per dir-vos que m'ha semblat brillant aquesta manera de fer. I de fet, tenia més inri la cosa, perquè era una publicació d'Instagram que sortejaven aquesta dessuadora del policia infiltrat, quan ja s'havia descobert, òbviament,
i posaven etiqueta qui creguis que pugui ser un policia infiltrat. Boníssim! I, claro, però a lo millor, si veus a 10 persones que etiqueten el mateix nom, és com, bueno... És com, sí. Està el Jesús de la directa xaquejant tots els perfils. Perquè mirant de tothom, Has parlat amb el Jesús? Que és el no, és una persona a qui m'agradaria molt contactar amb ell perquè tots els articles que citen aquest llibre són seus o de na Gemma Garcia. Sí, és un tio bastant obsessiu. Sí. A bones, però ha tret... Home, ho has d'estar obsessionat per seguir tot això. I tant. Posa per seguir perfils i... A mi el que em fa gràcia de sorteig aquest, que era que clar, te sortejaven la dessuadora aquesta, que era de policia infiltrat, i també me fa gràcia pensar com... És una mica com lo de Decathlon, no? Ara si te la compres tu, vas vestit de policia infiltrat? Clar, tècnicament sí. Clar. Pots anar a les reunions del sindicat de policies i endavant passi. Sí. Clar, dius que ets un policia infiltrat i ja està. No et poden dir que no. Això pues seria la manera d'infiltrar-se allà, a lo millor. Veus, sí. Ho has descobert. Doble agent. Simple haurien d'anar perquè estaves infiltrat. com d'activista d'esquerres, molt exagerat, i dir, no, és que vaig de paisà ara. Exacte. En tot cas, de les illes. En tot cas, ha de ser algú de les illes. Exacte, i si no, doncs ho falsifiques. Bueno, de fet, el tio aquest que estava allà de la dessuadora era un tio que deia que era mallorquí, però en realitat era de Menorca. I és un dels casos que més gràcia me fa. Perquè no sabia parlar mallorquí, parlava menorquí tot el rato. I la gent era com pot ser? Però jo a dia d'avui encara no he entès el perquè d'això. Per què faries que el tio sigui de Mallorca? És com... No sé. Sí, no? Fes-t'ho fàcil, no? El tio és com que va dir, una mica de creativitat, no? És la veritat, aquesta que deia que hi ha de fer la mentida. No facis el sud accent que no et sortirà. Sí, és que, a més... I a més el van pillar, no? Hi ha algú de Menorca que va dir, o al revés. Algú de Mallorca va dir, sí, que el teu accent no sonava mallorquí. I de fet em fa molta gràcia perquè n'hi ha un, crec que ho dius al llibre, que n'hi ha un que li deien el infiltrado, no? Sí, això és una cosa que també és algo que m'ha cridat molt l'atenció de tots aquests casos, i és que, bueno, el llibre és d'humor, jo me dedico a l'humor i tot ho he fet al voltant d'això, però me fa gràcia també com s'utilitzava l'humor en aquests casos, no? Que era per dir, ets un infiltrat, però no t'ho diré a cara i per tant t'ho diré de broma. I com s'utilitzava molt la broma per assenyalar en aquesta penya, igual que lo de etiqueta qui creguis que sigui un infiltrat. I m'agradava molt pensar en això, que no sé si vos ha passat a vosaltres com a humoristes, que vos demanin la típica pregunta de hi ha límits de l'humor? Home, clar. Hi ha límits de l'humor. On són els límits de l'humor? Contesta la pregunta. On són els límits de l'humor? No, jo li he donat un gir en això i és que he pensat, hòstia, mira, tothom està molt preocupat pels límits de l'humor, però ningú li preocupa els límits de la violència. No, els límits de la comunicació estàndard. Sí. O sigui, fins a on no poden comunicar-nos normal i necessitem fer una broma per poder-ho explicar, saps? I en aquest cas era això. Vull dir, tu no li vas a un i li dius, crec que ets un infiltrat. Tu faràs una brometa. Tu crec que ets un infiltrat. I a lo millor, no seràs tu un infiltrat, sembla raro, tio, jaja. I ja està, ja ho tens. I entre broma i broma, la verdad asoma. Ho diu el refrany també? És que... Molt bé, doncs amb aquesta reflexió... Hauríem d'acabar. Jo tinc una última pregunta i és que si vols comentar la teva primera obra, que ho dius aquí. La teva primera obra és de quan tenies només 8 anys i va ser que la teva professora et va animar a escriure 50 vegades no diré joder ni coño mai més. Vols fer algun comentari? Faràs presentació d'aquest llibre? El tenc, el llibre, el tenc a Mallorca. L'original, Me'l vaig trobar, de fet, estava revisant agendes i sortia allà moltes frases de no diré joder ni coño amb NY. Coño, per davant de tot. I sí, no record el moment, però devia estar enfadadíssim per dir joder i coño. A la mateixa classe. Era l'agenda de tercer de primària, vull dir que... Uau, Puntaves manera. Sí, era mal parlat, però... Això no... es fa en educació, en Gemma? Això ja no es fa. No, però de fet copiar està feo, ara ja. Està feo. Ara diuen joder i coño i... I ja està, i endavant, i s'està expressant. I jo a vegades també ho dic al mig de la classe. Molt bé. He de dir que jo he trencat la promesa i he dit joder i coño un munt de vegades. més de 50 vegades. Això és perquè ho vas fer i primer vas posar no
totes les vegades? No. Sí. Diré. Llavors, Per què no va funcionar. aquesta trampa mental de Jo ho vaig pensar fer així quan així em acabaré va més ràpid? Clar, no vas Jo interioritzar. record molt de fer això, de que me fessin copiar i fer-ho És així. com el Fordismo, saps que era com les peces? O sigui, tu construir un cotxe per peça i després ensamblar-ho, pues és una mica aquesta mentalitat fordista. Ara el no lo tengo por la mano i vaig a fer no molt ràpid. Seria l'equivalent a pintar per números, no? Si em pintes només el número 1 primer, en lloc d'anar pintant Clar, no el vaig que té de canviant- gust no vaig per canviant alguna. forma o per dalt, no? Tot el número 1, això mateix. Som eficaços, som gent Eficaços. productiva. Ja hem fet 40 minutets de podcast i eficaçment acabarem. Perfecte. Moltes gràcies, Marc. Ha sigut Moltes gràcies a vosaltres. Compreu el seu llibre. Compreu el llibre. Manual per infiltrar-se malament, ara llibres. No sé per què he I fet ara seguiu la falca. gaudint Està bé, un recordatori. Sí. Moltes gràcies. Adéu, gràcies. Ara, aplaudiment!